Bon vespre. Han començat enguany d'una manera una mica diferent a l'any passat, amb molt d'anticicló, i en canvi aquesta setmana sembla que serà un poc més moguda, amb pertorbacions atlàntiques, que això sí, no han deixat precipitacions, tampoc les esperam d'excessiva importància, i allò que tindrem bona part d'aquesta setmana és vent. Estona serà de mestral, estona serà de ponent, amb molt d'alt i baixos de temperatura, una situació, podríem dir que més aviat, típica de l'hivern. Ara parlarem una miqueta, però començam amb aquestes imatges d'avui, perquè hem de començar parlant de vent. Vent que ha arribat a 115 km per hora, concretament a la Serra d'Alfàbia, i ones que arribaven a superar els 3 metres, tant a la boia de Sa Dragonera com també a la boia del Port de Mahó. Una situació de vent de ponent, estones de mestral, que perdurarà aquests dies. De fet, aquesta pròxima nit encara bufarà en certa intensitat. De vell nou podria arribar a superar els 80-90 km per hora de manera puntual. I que bona part d'aquesta setmana vendrà marcada precisament per això, pel temporal marítim i per aquest vent aponentat. Repassant les fotografies que m'heu fet arribar en el correu i començant precisament amb aquestes fotografies de situació marítima relativament alterada que hi havia avui a diversos punts i amb un dia bastant gris. En conjunt han tingut un cel molt tapat. Han arribat les primeres precipitacions d'enguany entre ahir vespre i avui de matí, avui migdia, en conjunt molt poc destacables. Hi havia bastant de nígols avui també en el moment de la posta de sol. Nígols mitjos i alts que han deixat unes coloracions molt vermelloses. Parlaven de vent. De vegades, o pràcticament sempre, s'ha associat el color vermell del cel amb ventades. Bé, aquesta vegada el color vermell del cel sembla que sí, que anuncia vent perquè no s'atura. Aquesta setmana anem de ponent i anem de mestral. Amb aquests vents, grans precipitacions, no en tindrem. Però sí que segurament aquesta setmana no s'assemblarà gens en aquelles setmanes del mes de desembre que eren molt tranquil·les. Aquí tindrem molta varietat. I acabem amb aquesta fotografia espectacular des de Formentera, al Cap de Barberia. Bé, tot seguit repassant aquestes primeres plogudes, en general poc importants, d'enguany. Plogudes que rompen una miqueta aquella dinàmica seca d'aquest mes passat, mes de desembre, que a diversos observatoris va batre rècords, sent un dels mesos més secs que se recorden. De moment, aquest mes de gener no ha començat especialment humit, però sí que romp una dinàmica en aquest sentit. Lluc, 16 litres per metre quadrat, és aquí on més ha plogut, en el bessó de la Serra de Tramuntana, Solla, també a la Serra de Tramuntana, Mallorca, 7 litres. A Menorca ha plovisquejat una miqueta, 4-5 litres per metre quadrat, 3 en Es Mercadal, i a les Pitiures, ahir cap vespre també va ploure, darrera hora, 1 litre per metre quadrat, a Eivissa, 1 també cap a Sant Antoni, 1 a Sant Josep. Poca precipitació en conjunt, però d'aquesta setmana, a part d'aquesta escassa precipitació, allò que esperam són molt d'alts i baixos en temperatura. De moment, fins aleshores, han tingut unes temperatures que són impròpies d'aquest temps, sempre per damunt, sobretot les màximes, per damunt els valors que estan esperats, i hem vist en aquestes pròximes hores allò que esperam és una davallada relativament destacable de les temperatures, sobretot en vista dimecres. Fixeu-vos, dimecres dia 6, aquesta línia de punts és la temperatura mitjana per l'època, fins i tot les temperatures se situarien una mica per davall, la temperatura a 1.500 metres d'altura. Frega valors negatius, en cas que hi hagués precipitació, podria ser de caràcter sòlid a la Serra de Tramuntana. De tota manera, com que no esperam precipitació, tampoc en aquest sentit veurem precipitació sòlida. Això sí, a partir de dijous i divendres torna a pujar la temperatura, per tant serà una setmana amb molts alts i baixos. De moment aquestes línies de front, aquí on sí que se mostren especialment actives, és a la península Ibèrica. I de fet aquesta setmana segurament també se romprà una dinàmica de temps estable que havia acompanyat a bona part de la península Ibèrica. Això són imatges d'avui i segurament tota aquesta setmana parlarem de moltes precipitacions, especialment a Galícia, bona part del Cantàbric, fins i tot a punts de l'interior. També amb un notable descens de les temperatures en aquests sectors. En canvi, aquestes línies de front arriben aquí a la Mediterrània bastant desfetes i no esperam les mateixes conseqüències. Per cert, que també vos volen comentar unes imatges de ple hivern. En aquest cas, no són del continent europeu, són de les zones més interiors de la Xina. I això que veus, o aquí davall, s'hi amaga una carretera. És un pas de muntanya d'una de les zones interiors que limita amb Mongòlia. Tenen un clima extraordinàriament continental i molt fred. Tampoc són tan habituals aquestes nevades tan extraordinàries. Per cert, allà enguany també diuen que no fa el fred que feia altres anys.
aquí a Europa, per descomptat que no fa el fred que feia altres anys, i de moment seguim amb una situació marcada per aquestes línies de front i per aquestes pertorbacions atlàntiques que són molt vistoses enguany i que realment han deixat precipitacions molt abundants, sobretot a les Illes Britàniques, però aquí, a l'entorn de la Mediterrània, realment han d'esperar poca cosa mentre perduri aquesta situació. Han deixat enrere aquests dies d'anticicló per passar una nova situació, però que tampoc afavoreix amb especial la pluja. Pluges sí, però cap al nord de la península Ibèrica. Aquí a les illes ara tenim núvols mitjos i alts i pot arribar a fer qualque petita brusca, però en conjunt grans precipitacions no n'esperem. De fet, en el mapa isobàric previst per demà migdia, mos fixam en que hi ha aquestes dues pertorbacions que són relativament profundes, una cap a les Illes Britàniques, l'altra cap en el centre-est del continent europeu, un nucli secundari entorn d'Itàlia, i línies de front que van passant. Però arriben aquí molt desgastades. També mos fixam en aquestes línies isobares que estan molt plegades, per tant, aquestes pròximes hores no afluixarà la força del vent. En definitiva, demà serà un dia molt semblant al d'avui, amb qualque estona de sol, però també amb bastant de nígols. No esperant precipitacions, però no podrien descartar que cap a Menorca arribarà a fer qualque brusca. Allò que farà segur, el vent amb estrelat, estones de ponent, i en conjunt les temperatures demà, les màximes, tenen tendència a ser més fresques. Les mínimes se mantindran sense canvis. Tampoc canvien les temperatures mínimes en el cas de Mallorca, però les màximes demà no seran com les d'avui. Per cert, hem arribat a Mallorca a 21-22 graus, a moltes bandes. Demà pensam que aquestes temperatures no se produiran. Tampoc esperant precipitacions, tret de qualque punt de la meitat nord de Mallorca, on sí que podria arribar a fer qualque brusca. Vent, ben abastament, podria arribar a superar els 80, puntualment els 90 km per hora, tot i que en conjunt afluixaria respecte al vent que han tingut avui. També mestrà l'estona ponent, en el cas d'Eivissa, aquí no esperant precipitacions, tampoc les han simbolitzades. A darrera hora podria fer qualque brusca cap a punts del sud de les Pitioses i en conjunt un dia bastant variable en tendència que les temperatures màximes davallin. Mestral, estona ponent a la Mediterrània Occidental, relativament destacable i situació marítima en conjunt alterada, ones de 2 a 4 metres a tota la costa de les illes. I aquestes pròximes jornades? Bé, en principi el dia de Reis serà un dia més fresc. Segurament de tota la setmana i de tot allò que duim d'hivern serà el dia més fred. Això sí, no esperam precipitació i allò que esperam és vent. Mestral, tant en el cas de Menorca com també cap en el nord d'Eivissa, Serra de Tramuntana de Mallorca. I a partir d'aleshores canviem el mestral pel ponent i amb aquest canvi allò que farà serà pujar la temperatura. No serà una ponentada en conjunt destacable quant a la intensitat del vent, però sí que serà un vent bastant sostingut i que durarà bastant de dies, segurament també fins dissabte. Per tant, dijous, divendres, pujar la temperatura i amb vent de ponent no esperaran tampoc grans nigulades, al contrari, bastantes estones de sol, moltes clarianes, això sí, amb vent s'acaben també aquelles boires que van tenir pràcticament cada dia durant el mes de desembre. Aquí ho deixem per avui. Bona nit i fins demà.